Bé, començarem. Soc la Cristina Vilaplana, de l'Associació de Dones Musulmanes de Catalunya, que som l'associació ATMAC, i avui col·laboro en la tercera sessió de converses en streaming, que està organitzat per l'Espai Avinyó Llengua i Cultura i per l'Oficina d'Afers Religiosos de l'Ajuntament de Barcelona, que són dos projectes que col·laboren amb l'objectiu de reflexionar sobre la pluralitat cultural i religiosa de la ciutat. I amb això farem avui la nostra trobada. Tenim l'oportunitat de parlar sobre com es viu el Ramadan, confinament, en aquests temps del Covid-19, i d'això es tractarà avui la sessió d'avui. Si em voleu acompanyar durant una estona, doncs ara començarem. Aprofitant que el mes de Ramadà és el mes de l'Alcorà i que l'Alcorà va descendre per primer cop durant el mes de Ramadà, m'agradaria recitar-vos un parell de sures del Coran, de l'Alcorà, per iniciar aquesta sessió. Començarem per Surat al-Fatiha i després per Surat al-Qadr. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Bé, doncs m'agradaria començar traduint aquestes sures de l'Alcorà que he comentat. La Surat al-Fatiha és la primera sura que obre l'Alcorà i diu així: en el nom d'Allah, el clement, el misericordiós. Lloat sigui Allah, el Senyor de l'univers, el clement, el misericordiós, soberà absolut del dia del judici final. Només a tu adorem i només de tu implorem ajuda. Guia'ns pel camí recte, el camí dels que vas agraciar i no dels extraviats. I després també he triat la Surat al-Qadr perquè fa referència en el moment en què va descendre per primer cop l'Alcorà. Alhamdulillah, va ser en el mes de Ramadà. I diu així: en el nom d'Allah, el clement, el misericordiós, l'hem revelat o l'hem fet descendre a la nit del destí. Què et farà saber què és la nit del destí? La nit del destí és millor que 1000 mesos. Descendeixen en ella els àngels i l'esperit amb el permís del seu Senyor per tot assumpte. Ella és pau fins que despunti l'alba. He volgut començar amb el Coran perquè a la nostra associació de germanes musulmanes, la majoria catalanes, altres tot i que som internacionals, sempre quan comencem les nostres trobades ho fem amb una gelsa, ens assentem al terra de la mesquita o de l'espai on estiguem reunides i iniciem, diguéssim, amb l'Alcorà i fem una mica de dhikr. I el que és la sunna del nostre profeta, pau i benediccions sobre ell, és que cadascú es presentés. En aquest cas, no tots ni totes em coneixeu, així que m'agradaria presentar-me. Soc la Cristina Vilaplana, soc catalana, tinc 35 anys i fa 14 anys que vaig entrar a l'islam. Normalment la gent em pregunta com és que vaig arribar a l'islam, no? Jo em pregunto com l'islam va arribar fins a mi. Alhamdulillah, quan era ben petita, a la nostra família ens van plantejar el fet de poder acollir nens sahrauis a l'estiu dels camps de refugiats sahrauis del desert d'Argèlia i en cap moment vam dubtar, tot i sent una família nombrosa de 6 fills, masha Allah, ens vam animar directament amb aquesta gran oportunitat com era l'acollida d'aquests infants, no? Va ser tota una descoberta d'una altra cultura, d'una altra religió i també vaig tenir l'oportunitat als 12 anys de poder viatjar per primer cop als camps de refugiats i veure aquesta altra realitat que viuen moltes altres persones en el món i que des de la nostra ignorància potser desconeixem, no? Llavors allò va ser una obertura d'ulls i un bolcatge automàtic cap al món social. Vaig dirigir els meus estudis cap a l'àmbit social,
Em vaig implicar amb la ONG del meu poble, que és Polinyà, era Polinyà, i a partir de llavors vaig començar a treballar insistentment en l'àmbit social. Llavors, un dia estava fent la carrera i havia de fer les pràctiques en una fundació molt estimada per mi, és la Fundació Beit al-Thaqafa, que és on treballo actualment, i vaig pensar que si havia de treballar amb persones que eren musulmanes, doncs estaria molt bé, com a professional, llegir una miqueta sobre l'islam, sobre la religió, tot i que jo havia tingut el contacte amb les persones musulmanes des de la infantesa, però més a nivell cultural, no de la vessant de la fe, vaig pensar que seria una bona manera d'acostar-me a ells entenent què és el que pensaven, què és el que sentien, per treballar des del respecte. Vaig començar a llegir, vaig estar durant 2 anys, afortunadament, llegint llibres, llegint pàgines web, contactant amb persones musulmanes, i cada vegada m'enganxava més, perquè jo venia des dels meus prejudicis occidentals, que tot i estar tan propera a persones musulmanes des de ben petita, seguia tenint molts prejudicis, que són els que els mitjans de comunicació col·laboren en que tinguem. Llavors, el que vaig trobar amb aquella lectura va ser tan impressionant que em va trencar totalment els esquemes. Llavors, no podia més que llegir, investigar i qüestionar-me, perquè tots els meus valors, el meu sistema d'afrontar la vida, doncs es veien en contradicció. Jo venia des d'una infància d'una escola cristiana, després vaig passar per l'ateisme un cop vaig arribar a l'institut, i de sobte, altre cop se t'apareix la fe, i era una cosa com molt extraordinària per la meva vida, inclús la meva família no sabien què era el que estava passant, i a poc vaig anar introduint alguns hàbits sense adonar-me ni amb cap tipus de pretensió de canviar de religió ni d'implicar-me amb cap fe en absolut. I alhamdulillah, com diu Allah en el Coran, Allah yahdi man yasha, que és Allah guia a qui vol, i realment he estat afortunada en aquest aspecte. Doncs aquesta és la meva presentació personal, formo part de l'Associació de Dones Musulmanes a Catalunya i avui hem estat convidats per parlar sobre el Ramadà. El Ramadà, com bé sabeu, és el 9è mes del calendari lunar. El calendari islàmic funciona a través de la lluna, que són mesos de 29 o 30 dies, amb cada fase que dura la lluna, que dona la volta la lluna, doncs canvia de mes. El calendari lunar es diu Hijri i va iniciar amb la migració del nostre profeta, sallallahu alaihi wasallam, pau i de benediccions sobre ell, quan va haver d'emigrar per motiu de persecució per la seva fe. Al principi l'islam estava més amagat, més a l'àmbit privat, i quan ja va tenir prou seguidors ja van ser capaços de poder publicar que l'islam havia arribat, i llavors es van veure abocats a la migració per posar la seva vida a bon port. Llavors, el 9è mes del calendari és el Ramadà i, com bé sabeu, és un temps que des de l'alba fins la posta de sol, els musulmans i musulmanes ens abstenim de menjar, de beure, de mantenir relacions sexuals, i també, sobretot, és un exercici espiritual d'introspecció. Sempre ens hem de revisar nosaltres mateixos. Allah no té necessitat que una persona passi gana o passi set, si no pot deixar de criticar, de parlar malament de les altres persones, no pot deixar de barallar-se. Llavors és un moment molt especial que sembla que sigui molt llarg pels no creients i no practicants. Són 30 dies, però en realitat ha passat ja més de la meitat d'aquest estimat mes i estem veient amb molta tristesa com ens queden pocs dies per aprofitar. Llavors, aquest mes ens serveix com una revisió interna per posar en balança quines són les nostres prioritats i les escales de valors. Normalment, en aquesta vida terrenal, que els musulmans i musulmanes li diem dúnia, a vegades ens obliguen a canviar aquest sistema de prioritats. A vegades anteposem unes coses que a nivell de fe no estarien en el lloc més encertat. I, alhamdulillah, gràcies a Déu, tenim l'oportunitat durant el mes de Ramadà d'un altre cop reinventar-nos a nosaltres mateixos i posar al centre quina és la nostra fe i quin és el nostre objectiu a la vida, que no és cap altre que adorar a Allah, subhanahu wa ta'ala, lloat sigui. Llavors, aquest Ramadà
passant gana i passant set, diguéssim, el que aconseguim sobretot és un tema d'empatia, una empatia amb les persones més necessitades, més desfavorides, que no poden tenir la sort de poder menjar o poder beure en el moment en què ells sentin aquesta necessitat, no? Llavors, és un exercici d'empatia total. Saps que tens menjar davant, saps que tens aigua al davant, però tu pacientment esperes, que és una cosa que fas per Allah. És l'única cosa relacionada que fem per Allah directament, no? El dejuni el fem per Allah. Llavors, guanyem molt en paciència i en autocontrol. Quan fora de la resta de l'any tenim, per exemple, tenim gana, estem en un embús de trànsit, tenim alguna pressa, alguna dificultat, doncs ens desesperem, no? Però, alhamdulillah, el dejuni de Ramadà ens ajuda a controlar aquests impulsos, no? que puguem tenir, la gana, la set, i també, sobretot, el fet de estar susceptibles als atacs tant interns com externs que ens podem trobar al dia a dia, no? És una manera de guanyar l'autocontrol. De fet, hi ha una frase que és coneguda en l'islam, en el mes de Ramadà, que és quan et sents que estaràs agredit o et sents que estàs en una situació on es pot arribar a crear un conflicte, la persona que està en dejú diu Allahumma inni sa'im, o Allahumma inni sa'ima, que diu, oh Allah, estic en dejuni, per tant m'aparto d'aquestes provocacions perquè no és el camí la violència, el camí és la pau i la tranquil·litat i sobretot la reflexió, no estar mai disposats al propi atac. Llavors, aquest any la vida ens ha portat a aquesta situació de pandèmia mundial i ens ha tocat viure un Ramadà confinat. Molta gent pensarà, ostres, les mesquites tancades, com s'ho faran? Doncs la veritat és que els musulmans i musulmanes, sobretot amb els que jo m'estic relacionant, alhamdulillah, estem veient aquest Ramadà confinat com una nova oportunitat per relacionar-nos amb la nostra umma, que és al cap i a la fi ens relacionem entre nosaltres, busquem a Allah a través del contacte amb la nostra comunitat, no? Nosaltres, afortunadament, tenim una comunitat internacional molt gran i molt maca, ens uneix una germanor i un amor per Allah i fa que persones estiguem connectades de cor i d'ànima realment a través de plataformes online. Sobretot en aquest mes el que estem fent és incrementar aquestes trobades online. Per exemple, fem dars setmanals. El dars és una trobada, és una classe, diguéssim, on hi ha una professora que imparteix alguns coneixements i la resta d'assistents ens en beneficiem i també participem en aquest intercanvi de coneixement. Doncs afortunadament estem fent setmanalment aquestes trobades amb moltes germanes de molts països diferents, masha Allah, i també tenim unes sessions de dhikr, que és unes sessions per recordar Allah. El dhikr Allah vol dir recordar Allah. I avui us he portat un parell d'ahadith, de dits del profeta, per entendre què és el dhikr. Us el llegiré a continuación. De Abu Huraira, radiallahu anhu, quien dijo que el profeta, sallallahu alayhi wa sallam, dijo, Allah el Todopoderoso dijo, yo soy como mi siervo piensa que soy. Yo estoy con él cuando hace mención a mí. Si hace mención de mí para sí mismo, yo hago mención de él para mí mismo. Y si hace mención de mí en una reunión, yo hago mención de él en una reunión mejor que esa. Y si se acerca hacia mí un palmo, yo me acerco hacia él un brazo. Y si se acerca hacia mí un brazo, yo me acerco a él una braza. Y si viene a mí andando, yo voy a él corriendo. Està classificat com a Sahih per Muslim i Bukhari. Hi ha un altre hadith que ens recorda la importància sobre les trobades que es fan per Allah, per recordar-lo, que també és d'Abu Huraira, era el narrador. Ens explicava que el missatger d'Allah, Muhammad Rasulullah, que la pau i benediccions siguin sobre ell, va dir: Allah posee ángeles que recorren los caminos en busca de quienes recuerdan a Allah. Cuando los encuentran, se llaman entre sí: venid a lo que buscabais. El profeta agregó: los ángeles los rodean con sus alas hasta el cielo más bajo, que es el primer cielo. Agregó luego: su Señor les preguntará y Él sabe mejor que ellos. ¿Qué dicen mis siervos? Los ángeles contestan: ellos te glorifican, exaltan, alaban y dignifican. Allah les preguntará:
¿es que acaso me han visto? No, juramos por ti que ellos no te han visto en absoluto. Preguntará, ¿cómo sería si me viesen? Contestarán, si te hubiesen visto, rendirían culto más consagradamente, te dignificarían más fervorosamente y te exaltarían más atentamente. Entonces Allah les preguntará, ¿qué me solicitan? Los ángeles contestarán, te piden el paraíso. Les preguntará, ¿es que acaso lo han visto? Contestarán, no, por Allah, no lo han visto. Y segueixen un continuat de preguntes y finalment diu, entonces Allah dirá a los ángeles, yo os hago testigos de que los he perdonado. És a dir, que amb aquestes sessions que trobem, malgrat el confinament, no perdem l'oportunitat de poder trobar-nos entre les germanes per recordar Allah, i algunes de les frases que podem repetir, per exemple, us faré 5 cèntims, és Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Oh Allah, perdona'm i fes-me penedir. En realitat, tu ets el més gran dels que accepten el penediment. Hi ha una altra frase que també repetim amb el dhikr, que és Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabi wa azwajihi ummahatil mu'minin wa dhurriyyatihi wa ahli baytihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Aquesta frase també la repetim i són donar resos i alabances sobre el profeta d'Allah, Muhammad, la pau i la benediccions siguin sobre ell, així com sobre la seva família i sobre el profeta Ibrahim. I per últim, una frase també molt coneguda que repetim amb el dhikr és La ilaha illallah, no hi ha divinitat excepte Allah. Allah, recordem que significa Déu, és una paraula àrab, és el mateix Déu, és la paraula significa Déu, no? Per exemple, els cristians que són àrabs també diuen Allah per referir-se a Déu. Recordem que Déu és únic i en totes les religions monoteistes. També voldria parlar sobre l'oportunitat d'aquest ramadà confinat, sobre l'oportunitat que tenim de resar el tarawih a casa. La veritat que jo estic personalment molt contenta de poder realitzar aquest tarawih a casa, perquè és una oportunitat per la conciliació familiar i m'està podent tenir aquesta gran oportunitat de poder resar amb tot l'Alcorà seguit. El tarawih és un res voluntari que es fa per la nit després de l'última oració obligatòria, que és Salat al-Isha, i es llegeixen uns quants capítols de l'Alcorà dividits en unes quantes oracions sueltes. D'aquesta manera aconseguim que des que comença Ramadà fins que acaba, al cap d'un mes, haguem llegit tot l'Alcorà seguit. I la veritat que m'emociono molt nit rere nit el fet de poder resar amb tot l'Alcorà sencer, perquè jo, per exemple, al ser catalana conversa, vaig aprendre l'islam a través de traduccions, en català i en castellà, tot i que afortunadament he aconseguit aprendre àrab i puc entendre part de les coses que es diuen a l'Alcorà, alhamdulillah. M'emociona molt estar resant i, per exemple, descobrir algunes versicles, algunes aies, que parlen sobre coses que jo les sé perfectament en castellà o en català i sentir-les en àrab. Estàs resant i diries, ostres, pare, quin gran tresor acabo de trobar enmig de l'Alcorà, perquè relaciona coses que jo ja sabia i és la paraula d'Allah directa llegida. Llavors, també aprofitem, sobretot els musulmans, per fer molta formació online. Afortunadament, tenim molts savis que són espanyols, que tenen la solidaritat de compartir amb la resta de persones els seus coneixements de manera totalment altruista i buscant només la recompensa d'Allah, subhanahu wa ta'ala. Llavors ens aprofitem molt realment d'aquestes circumstàncies. També el fet d'estar confinats fa que abaixem el ritme que portem normalment en el dia a dia, d'anar a la feina, anar a l'escola, als nostres fills. Hi ha moltes coses que ara les estem fent d'una altra manera. Això no vol dir que tinguem temps, personalment almenys no tinc temps d'avorrir-me entre fer el teletreball, l'assistència de l'escola dels alumnes a través de plataformes online, fer tot aquest seguiment, i el que sí que és un moment de demanar sobretot el tema de la corresponsabilitat familiar. Doncs aquí està la clau de l'èxit, no?
Sobretot hem de defugir del Ramadà vist com un mes de competició de qui fa la harira més bona i de qui cuina millor. En absolut, el que busquem amb el mes de Ramadà és fer un exercici espiritual i és un temps molt curt, només tenim un mes de temps i l'hem d'aprofitar al màxim a nivell espiritual, inshallah. També se'm plantegen algunes qüestions, com podria ser els problemes que ens podem trobar com a musulmans en una societat no musulmana, no? Sí que afortunadament tenim la sort de tenir gran part de comunitat musulmana amb qui poder compartir, però no hem de negar totes les problemàtiques que ens trobem en el nostre dia a dia, no? Més enllà del Ramadà. Alguns d'aquests problemes, per exemple, serien la manca d'espais dignes, adequats, accessibles, que hi càpiga la gent suficient, amb prou capacitat com per poder resar en unes condicions dignes, no? Normalment els oratoris, que no són mesquites, són oratoris, petits oratoris, tenen molt poca capacitat i a part de que ara mateix estiguin tancats, no? Però per la resta de l'any són totalment insuficients i realment la comunitat musulmana estem lluitant per aconseguir tenir més espais dignes. Una altra de les problemàtiques que ens trobem al viure en un país no musulmà és el problema de la conciliació laboral. No tothom pot, per exemple, tenir flexibilitat horària pel que fa al complir amb les oracions, per poder tenir festa, per exemple, les festivitats el dia de l'Eid. I només voldria recordar els acords de l'any 92, que es van fer un pacte amb l'Estat i amb les principals religions d'Espanya. Aquests pactes no s'estan complint. Aquests pactes parlen, per exemple, de la necessitat d'impartir classes de religió en les escoles públiques i això no s'està complint, s'està donant només oportunitat a la religió catòlica, en aquest cas, de poder tenir, si hi ha demanda, poder tenir algun professor a l'escola, no? Jo crec que hem d'utilitzar molt l'activisme social per poder reivindicar tota aquesta sèrie de coses que són drets fonamentals de les persones que més estan recollits a dintre la Constitució del nostre país i per tant no podem deixar de reivindicar perquè són uns acords que no s'estan complint. Sí que també ens trobem un altre problema, que és l'idioma que ens dona dret a sentir, per exemple, les explicacions, les khutbes sobre l'islam, no? Normalment són explicacions, són sermons que es fan en idioma àrab. No tothom té la sort de conèixer aquest idioma. Sí que la veritat que valorem moltíssim les mesquites que estan fent aquest esforç per cada cop més introduir traduccions en les seves intervencions amb els fidels seguidors i traduccions que normalment són en castellà, s'inicia una miqueta en català i ho valorem molt, però és totalment necessari seguir fent incidència en aquest aspecte. Doncs l'islam és una religió que és universal. L'islam no té un país, l'islam no és el Marroc, no és del Pakistan, l'islam és universal i com a tal hauríem de tenir igualtat en l'accés a aquesta pràctica religiosa i sobretot en els nostres joves, no? Les futures generacions de la nostra umma, de la nostra comunitat islàmica, que puguin tenir dret a accedir a aquests coneixements en la seva llengua materna, per exemple, no? Són els nostres fills i filles que no tenen per què saber àrab, o fills i filles de persones que en el seu moment van migrar i que ara, malgrat se'ls digui segones generacions, terceres generacions, no són segones generacions. Són persones que han nascut aquí, són persones del nostre país i, per tant, el seu idioma és el català i és el castellà, tot i que es lluiti, evidentment, per no perdre l'àrab. Fem un esforç perquè l'àrab és l'idioma de l'Alcorà. L'àrab no és el darija és un idioma que es parla al Marroc a nivell col·loquial, però l'idioma que necessitem per accedir a la gran majoria de continguts sobre l'islam és l'àrab clàssic o el fusha. Per tant, fem esforços perquè els nostres fills i filles i les persones que entren a l'islam, que arriben a l'islam i volen conèixer de primera mà aquests continguts, fem un esforç per conèixer l'àrab, però sobretot el que hem d'aconseguir és que puguem parlar d'un islam català, d'un islam que puguem entendre en definitiva, no? No és una qüestió de supremacies d'un idioma sobre un altre, no, tot el contrari, és una qüestió d'accés igualitari i no discriminatori en el coneixement religiós, no?
Una altra anècdota que se m'acut, per exemple, de coses que ens passen fent el dejuni en un país no musulmà, per exemple, és aprendre a posar 1000 excuses en els nostres germans i germanes abans de pensar malament d'ells. Per exemple, el mes de Ramadà, en un ambient normalitzat, l'ambient no es para, la vida no para, no? Tu estàs a Catalunya i la gent no pararà al seu ritme perquè tu estiguis fent dejuni, evidentment. I podràs trobar gent a les cafeteries i podràs trobar gent fent moltíssimes coses, no? Normalitzades, i de vegades podem caure en l'error de veure una persona que tingui aparença, la relacionem amb ser musulmà, i que estigui, per exemple, prenent un cafè en un horari de dejuni, no? Tenim dues opcions, o pensar malament o pensar bé. Llavors, hem de saber que l'islam ens dona moltíssimes facilitats. El ramadà, el dejuni, no és obligatori per tothom. Hi ha moltes persones que estan exemptes de poder fer-ho, com per exemple poden ser els malalts, els viatgers, les dones quan tenen la menstruació, dones que estan embarassades, que estan amamentant els seus fills, i que aquest dejuni suposaria un esforç extra a sobre de la seva càrrega que ja portarien, no? I per tant estan exempts de fer aquest dejuni. Doncs una de les grans oportunitats, aquesta rahma que tenim, és de poder veure una persona, per exemple, puc veure una dona amb hijab i identificar-la exteriorment com a musulmana prenent-se un cafè i no haver de pensar, mira-la, ui, és que està prenent cafè en horari diürn. Això, per exemple, no ho podríem trobar en un país musulmà perquè existeix aquest pacte social o aquesta pressió social que t'impedeix que una persona pugui estar menjant fora d'hores, diguéssim, públicament. I això també ho relaciono, per exemple, amb les dones quan tenen la menstruació. La menstruació és un tema tabú, podríem dir, del patriarcat. Podríem donar-li moltes explicacions. El que és segur és que la gran majoria de dones, m'atreviria a assegurar, no s'atreveixen a anunciar públicament que tenen aquesta menstruació i si han de menjar, mengen d'amagat. I la veritat és que és un acte realment de sinceritat que hauríem de fer. Per exemple, jo quan he estat treballant molt temps en centres de menors no acompanyats, i hi ha menors que realment no volen fer aquest dejuni i es veuen obligats a fer una miqueta el teatre de que estan fent el dejuni, no? Però mengen d'amagat. Jo la veritat que intento treballar molt amb ells el fet de que cadascú ha de ser sincer amb la seva intenció cap a Allah, i el dejuni és cap a Allah, no és cap als teus companys, no és cap a les persones que estan vivint amb tu, no és cap a la teva família, és una cosa directa amb Allah, i per tant hauria de ser una cosa totalment voluntària el fet de seguir-la sense cap pressió, no? Què més? A veure, us he d'explicar moltes coses. No sé si us estic avorrint. Val, doncs, en principi, aquestes serien els grans trets sobre el ramadà confinat. I no sé si teniu alguna pregunta per fer-me que us pugui ajudar a respondre. Podeu començar en el xat. Ningú s'anima a fer-me alguna pregunta? Ha quedat tot clar? La mare ens comenta que ser àrab no és ser musulman i viceversa, evidentment. No tots els àrabs són musulmans, no tots els musulmans són àrabs. Hi ha molta diversitat, alhamdulillah, en el món. Hi ha alguna pregunta? Si no, ja puc continuar, La Emma ens pregunta quins valors vols transmetre als teus fills. Doncs jo la veritat que cada vegada que faig salat, que faig l'oració, faig dua, faig una súplica pels meus fills, perquè Allah els protegeixi de tot mal i sobretot perquè Allah mantingui ben ferma la fe de l'islam en els seus cors, que puguin arribar a estimar l'islam tal com jo els hi estic intentant transmetre. L'islam
no hi ha imposicions. Hi ha una aya molt coneguda en el Coran, que és la ikraha fi ddin. No hi ha imposició a la religió. Per tant, m'agrada transmetre l'amor per Allah i l'amor per l'Islam des de l'exemple. Per tant, des de ser una persona tolerant, des de ser una persona empàtica, des de participar, per exemple, en grups de diàleg interreligiós, a les reunions a les quals, per cert, em solen acompanyar els meus fills, on ens trobem persones de totes les religions i on compartim molts dels coneixements i coses que compartim, no? Per tant, m'agradaria que els meus fills aprenguessin a estimar l'Islam, aprenguessin a estimar a l'altre i fossin sobretot bones persones i bones practicants. La Laia ens pregunta què és el que t'agrada més personalment del Ramadà. El que més m'agrada del Ramadà és poder extrapolar a la resta de l'any quines són les coses que necessitem i que el dúnia ens ofega i no ens deixa practicar, no? Per exemple, poder aconseguir fer el salat, les oracions en el temps que correspon, poder incrementar molt més aquesta pràctica espiritual en contacte amb altres persones, llegir més estona l'Alcorà i beneficiar-se, en definitiva, de totes aquestes oportunitats que ens brinda l'Islam, perquè l'Islam, recordo que abarca tantíssim coneixement que ni tan sols els grans experts poden arribar a acaparar-lo tot, no? Per tant, mashallah, l'Islam sempre ens exhorta a seguir estudiant i a seguir investigant. De fet, la primera paraula que es va revelar del Coran va ser Iqra. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Va ser la primera aleia de l'Alcorà, que diu llegeix. I el profeta, sallallahu alaihi wasallam, la pau i benediccions siguin sobre ell, va dir, jo no sé llegir. El profeta, Muhammad, era analfabet. I l'àngel Jibril li insistia, Iqra, llegeix. I era una exhortació total a que la persona busqui el coneixement, a que no et quedis només amb la versió que volen que entenguis, només amb la versió que la gent volen que tu segueixis, no? Tu has de fer sempre l'esforç per trobar les teves pròpies conclusions. La Chantal ens pregunta, creus que aquest Ramadà confinat ajuda a la reflexió i l'introspecció que tant necessita aquest mes? Jo crec que sí. La veritat que el fet d'estar compartint a nivell mundial aquest estat d'alarma i aquest confinament conjunt ens ajuda a pensar sobretot en l'empatia i en ajudar els altres, no? Jo no surto de casa perquè no vull contagiar ningú, evidentment també la meva salut la vull protegir, però és una qüestió de si tots junts ara fem pinya, demà podrem estar molt millor. I aquest sentit comunitari, a l'Islam, el lluita molt. El sentit comunitari està per sobre de l'interès personal en l'Islam. Chantal ens pregunta, creus que la resposta humanitària i de resposta a la crisi sanitària i social de la comunitat musulmana ha estat bona? Jo crec que sí. La veritat que les comunitats, mashallah, s'estan organitzant a un ritme frenètic per aconseguir donacions, per aconseguir sadaqes. Sadaqa són donacions de caritat, per arribar a totes aquestes persones que tant necessiten d'aquests aliments. Pensem que normalment en una mesquita més o menys gran de Barcelona, n'hi ha un parell així més o menys grans, ens diuen els germans que les gestionen que solen acollir unes 200 persones d'iftar, de trencada del dejuni diari, i que per tant ara que les mesquites estan tancades no s'està podent atenent aquesta gent en el moment de trencar el dejuni, però, alhamdulillah, s'estan realitzant molts lots de menjar per donar a aquestes famílies perquè com a mínim tinguin garantida aquesta mínima alimentació durant aquest mes i els mesos que puguin venir, inshallah. Per tant, felicito de tot cor a les comunitats musulmanes que s'estan organitzant, i no només a nivell públic, també moltes persones a nivell privat estan fent donacions i s'estan ajudant a moltes persones, alhamdulillah. Allah sempre ens diu inna ma'al usri yusra, després de la dificultat ve la facilitat. Allah ens respon a les nostres dues. Una persona pot fer un duà demanant ajuda a Allah i rebrà la resposta, tard o d'hora la rebrà, però per exemple no s'imaginarà mai de quina manera aquesta súplica serà resposta. Per exemple, pot ser que la comunitat més propera
s'enteri d'aquesta problemàtica i per tant col·labori de totes les maneres possibles, no? Sabem que la història de l'islam moltes vegades ens exhorten a fer la caritat, no? I hi havia, crec recordar que era un hadith que parlava sobre una persona que deia, ostres, és que els rics tenen possibilitats de donar en caritat i nosaltres que som pobres no tenim, això és una injustícia, no? Això és una discriminació. I el profeta Muhammad, la pau i benedicció sigui sobre ells, li va explicar, diu, tothom té la mateixa capacitat de fer sadaqa, de fer caritat, perquè l'ibtisama sadaqa, un somriure és caritat, donar de menjar a un altre és caritat, dedicar un temps teu per a una altra persona, això és caritat. Per tant, la caritat no sempre és lligada a un terme econòmic. L'arròs.cat ens pregunta, penses que ens canviarà el Covid-19 com a societat i com a musulmana? Si és que sí, en què? Moltes gràcies per totes les explicacions. Jo crec que sí que ens canviarà com a societat, a nivell de societat, ens farà viure molt més pendents de les necessitats dels altres. Suposo que al principi la gent anirà amb una mica de por al contagi, per exemple, però sobretot valorarem molt tot aquest escalf tan necessari i que com a societat mediterrània tenim d'aquesta necessitat de contacte social, no? Nosaltres som molt de contacte físic, d'abraçar-nos, de passar estones junts, i això evidentment es veurà afectat, però crec que a poc podrem anar recuperant una mica més aquestes activitats, inshallah. I també a nivell d'higiene, per exemple, a l'islam no ens diu en va que abans de cada oració hem de fer el wudú, les ablucions, amb una manera concreta de rentar-se. A l'islam el que ens està transmetent és la gran importància de la higiene personal. Per què? Per fer bona olor, només? No, per exemple, per evitar la transmissió d'aquestes malalties. Per exemple, el fet d'aspirar l'aigua pel nas quan estem fent el wudú. Recentment van sortir estudis que parlaven sobre la necessitat de mantenir humides l'entrada del nas per evitar que els virus entressin. Per tant, subhanallah, fa moltíssims anys que Allah ens va ensenyar maneres de protegir-nos a nosaltres i que l'ésser humà, en la seva minimíssima capacitat d'entendre les coses, com a musulmans, apliquem el que se'ns demana. No sempre podem saber quin és el motiu, però, per exemple, les ablucions poden estar perfectament lligades amb un tema higiènic i de prevenció. No sé si hi ha alguna pregunta més, si no passaríem al duà final. I també us voldria recordar que avui, per exemple, és la tercera trobada en streaming, però el dilluns que ve, inshallah, el dia 18 de maig, a les 6 de la tarda, també tenim una cita amb el senyor Hussein Labras, que és islamòleg i és president de l'Institut Teològic d'Estudis Islàmics, ITEI, i és direcció de la revista digital Al-Kalima. El podeu seguir també en l'Instagram d'Espai Avinyó i de l'Ajuntament de Barcelona, i en breu també us farem arribar els banners informatius d'on seguir-lo, inshallah. Aquesta serà la quarta trobada en streaming, parlant sobre el mes de Ramadà, i finalment farem un debat a 4 amb els 4 participants que haurem fet aquestes trobades, inshallah, que serà el dimecres dia 27 de maig per la tarda, i serà un debat a 4 on també us podreu inscriure, inshallah, i us explicarem la manera de poder participar. Tenim una nova pregunta, l'Emma ens pregunta si podem estar enfadats amb la família durant el Ramadà. Doncs l'Islam ens exhorta a que mantinguem els lligams familiars i sobretot que no deixem passar més de 3 dies sense saludar i sense reconciliar-nos amb les persones, tot i que la nostra família, per exemple, hi hagi el cas de que no vulguin tenir relació amb nosaltres hem de lluitar per mantenir aquests vincles, no? I sobretot el Ramadà el que ens dona és l'oportunitat de reconciliar-nos amb totes les persones amb qui puguem tenir alguna petita mala experiència, no? Bé, doncs ho deixarem aquí. Em permetreu que faci un duà final, que és una súplica, i
I ho deixaríem aquí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, accepta les nostres súpliques, accepta el nostre dejuni, les nostres oracions, els nostres actes de fe voluntaris. Ya Allah, facilita totes aquelles persones que estan passant per moments difícils. Ya Allah, ajuda tots aquells que necessitin de tu i no els abandonis mai. Ya Allah, fes que l'Islam visqui als nostres cors i els cors de les nostres persones estimades. Ya Allah, protegeix-nos a tots i totes d'aquesta pandèmia, dona salut a tothom i cura els malalts i malaltes i converteix el seu patiment en satisfacció i bones obres. Ya Allah, perdona les nostres faltes, tu que ets el perdonador, el savi. Ya Allah, protegeix les nostres llengües i posa la teva baraka i benedicció en les nostres paraules. Fes que aquestes serveixin per recordar-te. Ya Allah, incrementa la nostra fe i ajuda'ns a millorar la nostra pràctica. Ya Allah, fes-nos reunir al paradís a totes les persones que avui ens trobem reunides. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Nabi wa azwaji ummahat al-mu'minin wa dhurriyyatihi wa ahli baytihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Moltes gràcies a totes i a tots per aquesta estoneta junts. Assalamu alaikum.